Juguem? Juguem al Minimatch, un joc d'observació i de rapidesa de la marca Digeco. Està recomanat per a xiquets i xiquetes de 3 a 6 anys. Poden jugar de 2 a 5 jugadors. Consta de 40 cartes i de 12 cartes Milimelo, que tenen un tamany més gran. Es reparteixen 5 cartes per jugador. Així les posarem cap per amunt per a que vegeu com es juga. Per torns, girem una carta Milimelo. Per exemple, pot començar el jugador més jove i seguir la roda d'acord amb el sentit de les agulles del rellotge. Cal trobar coincidències. Aneu en compte perquè hi ha cartes que s'assemblen molt. El primer jugador que troba una coincidència diu Milimelo i se la queda. La carta Milimelo, una vegada jugada, es posa sota el muntó de les cartes per a ser jugada de nou. Milimelo. Milimelo. Si t'equivoques amb les coincidències, et quedes la carta mostrada i n'agafes dues més del muntó. Guanya el que es queda sense cartes. Milimelo. Què? T'ha agradat? Juguem?